Bé, moltes gràcies per haver-nos convidat i demanaré disculpes perquè segur que estiré llegint tota l'estona perquè no estic gens acostumada a això i no he preparat gaire tampoc. Bé, ara ja fa gairebé 2 anys s'encetava a cura en el Puig de Randa un procés assembleari que desembocava en la creació de la Coordinadora Llibertària de Mallorca. Hi participaren veterans col·lectius del moviment i d'altres de creació més recent, però també persones a títol individual. Queda patent a la coordinadora la seva heterogeneïtat i diversitat, ja que no contempla l'anarquisme com un ideari prefixat, sinó que més aviat es veu com unes pràctiques comunes antiautoritàries i assembleàries, que aspiren a una transformació social emancipadora. Per això, la coordinadora no pretén ser una organització centralitzadora, sinó una xarxa de projectes, iniciatives i persones que sumen esforços, amb uns objectius consensuats. Però tot i que no es concep el pensament llibertari com un cos unificat i immòbil, en els acords fundacionals de la coordinadora hi ha exposat una sèrie de principis que dibuixen la seva ideologia i les seves principals línies d'actuació. L'Assemblea és l'òrgan que regeix el funcionament de la coordinadora i els seus acords es prenen per consens, perquè es creu que és la manera en com una societat lliure s'hauria d'organitzar. Per tant, no es contemplen els privilegis entre les companyes i els càrrecs representatius i orgànics són rotatius per evitar l'acumulació de poder. Fidels a la tradició històrica del moviment anarquista, tota l'activitat de la coordinadora i dels grups que hi participen s'han d'administrar mitjançant l'autogestió. Així, no s'accepten les subvencions estatals, ni la col·laboració amb entitats bancàries o altres organismes capitalistes. Igualment, l'acció directa entesa com la manera d'afrontar els conflictes de cara, en primera persona tant del singular com del plural, i sense cap mediació governamental. És un dels principis bàsics que la coordinadora ha assumit. Així mateix, promovent la subversió i la desobediència com a eines legítimes de lluita contra l'Estat, que és la màxima expressió del poder, i contra el capitalisme, el sistema econòmic que ens explota i que està destruint el nostre planeta. També, per coherència i convicció, rebutjam les organitzacions militaristes i l'horror de la guerra. Igualment, si la nostra principal fita és construir una societat igualitària de persones lliures, un dels nostres principals objectius és acabar amb la societat patriarcal. Finalment, en els acords fundacionals de la coordinadora vam incloure que tots els actes organitzats per aquesta els menjars haurien de ser vegetarians i el català serà la llengua vehicular. Per explicar el funcionament de la coordinadora de forma concreta, dic que la seva principal activitat s'articula al voltant d'assemblees trimestrals i quan pertoca en assemblees extraordinàries. En aquestes reunions hi poden participar tant col·lectius com individualitats. Respecte als col·lectius, aquests han d'estar d'acord en els consensos que regulen l'activitat de la coordinadora. I per tal, i pel que fa a les persones que hi participen a títol individual, aquestes no poden bloquejar consensos generals, però sí que poden argumentar les seves opinions fins al final del debat per tal de convèncer l'assemblea. També és important saber que les assemblees se celebren en un indret diferent de Mallorca, amb intenció de no centralitzar l'activitat a ciutat, i també perquè la coordinadora hi participa en grups i individualitats d'altres localitats de Mallorca. Respecte als nostres objectius a curt i mitjà termini de la coordinadora, s'ha marcat la creació d'una xarxa de comunicació d'actes i projectes que es duguin a terme a l'illa, la concepció d'una xarxa de recolzament als projectes que vagin creant una realitat paral·lela a la imposada, l'organització d'actes puntuals com una fira del llibre anarquista, unes jornades llibertàries o unes jornades d'antidesenvolupament, la convocatòria de jornades de lluita, manifestacions, accions vàries, la creació de xarxes de solidaritat i recolzament mutu i d'una estructura antirepressiva, la creació d'una xarxa de resistència antirepressiva i d'un servei jurídic, la participació en els espais polítics oberts, la visibilitat del moviment treballant amb els mitjans de comunicació alternatius. I entre els objectius a llarg termini hi ha la creació d'un moviment llibertari unit amb la seva diversitat i que pugui dur endavant empreses serioses de construcció social i econòmica a través del cooperativisme i fins i tot la col·lectivització. I la confrontació amb el poder a través de la lluita del carrer, manifestacions, ocupacions, boicots, etc. I bé, ara faré un petit resum de l'activitat que han duit a terme durant aquest any.
Bé, començaré dient que, lamentablement, un dels dos col·lectius fundadors de la coordinadora, com és Escultura Obrera i la Universitat Lliure de Mallorca, a principis d'enguany se van dissoldre. I ara la coordinadora actualment queda integrada pels col·lectius de Transitant i Arrels, el sindicat CNT, l'Ateneu Llibertari Estel Negre, els grups d'estudis llibertaris Els Oblidats i nombroses individualitats. Així tot, després d'una intensa activitat orgànica per perfilar l'organigrama de la coordinadora, no va ser fins dia 15 de març quan s'aconseguia a la fi dur a terme la presentació en societat de la pròpia coordinadora, la qual va tenir lloc en el local de la Cotxarxa. Així, una vegada que la coordinadora ha començat a participar en la vida pública, aquesta ha mostrat en diferents comunicats el seu suport a la lluita de la plataforma d'afectats per la hipoteca, a la marxa per l'Horta del Molinar, a la tercera marxa jove pel territori i més recentment a la tercera marxa de Cua Negra. Així mateix han fet comunicats contra la patètica manifestació racista de Serenal, fent una crida a la solidaritat i el recolzament mutu com a eina per combatre's. També van fer pública la nostra tristesa i la nostra opinió sobre el terrible incendi d'Andratx. I com no, la repressió estatal també ha estat present en els nostres comunicats. Hi ha dues operacions antiterroristes han colpejat anarquistes de Catalunya. Pel que fa a la lluita en contra del patriarcat i l'heteronorma, hem donat suport a l'Assemblea Antipatriarcal, a la manifestació del Dia de la Dona Treballadora i a la manifestació del Dia de l'Alliberament LGTBIQA. Finalment, la coordinadora ha recolzat la creació de l'Escola Lliure Nono i la històrica vaga dels docents. Per altra banda, també ha participat en la campanya d'objecció fiscal de la qual nombrosos col·lectius autogestionats s'han vist beneficiats. En relació a les iniciatives, la coordinadora ha impulsat l'organització del moviment a ciutat per tal d'organitzar a les nombroses individualitats i reforçar els col·lectius existents, cosa però que no ha donat els resultats esperats. Com també ha passat amb la campanya contra el deute i amb la creació d'un grup d'acció. Fets, entre altres, que ens ha fet tocar de peus en terra i veure les nostres mancances de militància, provocant tot això un procés de discussió interna. Però sense cap dubte, la principal fita de la coordinadora ha estat l'organització de la primera Fira del Llibre Anarquista a Mallorca, durant 3 dies, els 4, 5 i 6 d'octubre, mitjançant presentació de llibres, paradetes editorials, debat i activitat per als més petits. Les nostres idees foren les protagonistes. I el cap de setmana passat van realitzar les jornades d'anarquisme i alliberament dels pobles. I bé, i ara l'any acaba i l'acabarem amb una ressuscitada marxa a la presó que tradicionalment es va fer durant molts anys i on totes i tots esteu convidats d'aquesta caminada en solidaritat a les persones preses i en contra de la institució penitenciària. Aquesta se farà dimarts dia 31 i hem quedat a les 6 a la plaça del Conservatori. I ja per acabar, dir que l'any que ve, demà o passat demà, estem preparant una campanya de denúncia pública dels efectes desastrosos que té el turisme sobre la nostra economia, el nostre territori, la nostra cultura i fins i tot la nostra sobirania. En conclusió, els nostres objectius ens diuen que ens diuen que només acabem de començar una llarga carrera de fons, on ens trobarem tot tipus d'entrebancs. Per això, les ganes de voler resultats immediats no ens han de dur a la decepció i a la desesperança, quan aquests no s'assoleixen. Només des de la constància i la feina ben feta podem obrir el camí per encarar la meta d'una societat antagònica a l'actual. Un camí on a la força haurem de confluir els anticapitalistes, per tal d'unir esforços contra uns enemics tan immensos i per tal de consensuar unes línies d'actuació i uns objectius. Això és tot.